no té ganes de que hi hagi més independències. Això també sap. Vostè té raó, i a més ens porten, realment la política espanyola ens està portant en una situació que veurem si la cosa arriba contínua d'aquesta manera, si em portarà, però a una situació en què l'opció serà o una política que representa a 30, 40 o 50 anys la desaparició de Catalunya com a nació, com a entitat, com a llengua, etcètera, o la independència, potser sí, potser sí que em portarà, no ho sé.